Alba connecta amb Iniesta al cercle central. Iniesta amb Messi que la posa a l'espai per la cursa d'Alba a l'interior de l'àrea, la rematada, gol! Jordi Alba, desmarcats en profunditat de lateral esquerra del Barça, i el millor jugador de tots els temps, Lionel Messi, que la posa perfecta, precisa, allà on havia d'anar, impecable l'assistència del Petitó i la rematada del lateral. Gol! Del Barça, gol d'un equip amb amor propi, gol amb un equip amb capacitat de sacrifici, gol d'un equip que ha sabut patir amb Déu i que acaba de marcar el primer del partit. Gol del Barça, gol de Jordi Alba, que apareix des de la segona línia com una moto, rep la passada del Petitó, creua la rematada i gol! Esclata el barcelonisme, ha marcat Alba, Barça 1, Sevilla 0. Rafinha a la frontal de l'àrea, continua Rafinha amb Messi al balcó, continua Messi, el retall de Messi la posa en profunditat per Neymar, el xut i gol! Gol del Neymar, assistència del Petitó, assistència del millor, assistència de Leo Messi, pinya blaugrana a la gespa, pinya blaugrana a la graderia del Calderón. El Barça serà campió de la Copa del Rei, el Barça haurà guanyat el doblet, el Barça ha aguantat amb Déu, el Barça ha resistit, el Barça continua sent el millor. Gol del Barça, gol du Neymar, assistència del Petitó, Barça 2, Sevilla 0. El Barça, que haurà firmat un altre doblet meravellós de Lliga i Copa del Rei. Ben amunt Andrés, ben amunt capità, ben amunt Iniesta. El Barça, campió de la Copa del Rei, aixeca el trofeu al cel de Madrid. Campions de Lliga, campions de Copa, explosió d'alegria al sector de la graderia barcelonista.